Remuntada de prestigi de l'OMS Unió Esportiva Mataró contra el Benicarló. Els grocs s'enduen el partit per 77-74 gràcies a una gran reacció al segon quart. I és que al primer els visitants marxaven a 14 punts, mentre que els locals només pujaven inusualment als 11. Aquesta situació els va portar a reaccionar als segons 10 minuts, on un 29-17 situava el marcador 40-42 a la mitja part. A la represa va seguir la línia ascendent dels unionistes, que de fet aquí sí ja aconseguirien posar-se per davant. Es començava, de fet, l'últim quart 2 punts per sobre. Un final vibrant i amb opcions per totes dues bandes, però no es veuria ja un canvi de signe. Un partit, com sempre, duríssims. Aquesta lliga és molt forta, tots els equips tenen molt bons jugadors. I com sempre dic, guanyar a nosaltres és guanyar la Champions. Avui hem entrat a guanyar, hem anat a casa, al final hem fet força a casa i és una victòria molt important. El tècnic, tal com va expressar la setmana passada al Prat, torna a posar l'arbitratge sobre la taula. Bueno, ens han sortit molt intensos, l'arbitratge és el que és no pitar, deixar jugar, i nosaltres ens hem equivocat de sortida sent molt tendres, i ells eren més durs, robaven més boles, estaven tots més, arribant un segon o dos segons abans que nosaltres en tot, i hem sortit molt malament. Sort que al final ens hem ficat, i bueno, després a partir d'aquí hem estat a partit i l'hem jugat molt bé. El Mataró va agrair molt l'encert a Cistella de Jordi Joanola, Joel Vint Cabrera i Pape Bocar. Entre els tres van anotar 49 dels 77 punts del seu equip. Amb aquesta victòria, els grocs pugen 3 llocs a la classificació, superen a l'Hospitalet, el Sant Feliuenc i el Palma i passen de l'onzena a la vuitena plaça.